Catalans universals. A finals del segle XIX, Barcelona es feia un lloc al món dels descobriments gràcies a inventors de la talla d'Agustí Volar i Manefla, un nom que en aquella època sortia a totes les converses. En Volar és el més gran inútil que he conegut. Sempre que he sopat amb ell he tingut la sensació que havia perdut el temps. És un imbècil, però imbècil, imbècil. Ningú era indiferent a un home de caràcter naixentista que tan aviat inventava un llevataps com marxava a descobrir l'Antàrtida sense saber que ja l'havien descobert. El canvi de segle va arribar amb el revolucionari invent de la màquina voladora. I és a l'Exposició Internacional de París on un inspirat volar presenta per primer cop un prototip experimental anomenat Estruç 01. Els resultats, tot s'ha de dir, no van ser els desitjats. Però, i aquí és on es reconeixen els autèntics inventors, Agustí treu profit del seu fracàs reinventant el prototip que Leonardo da Vinci, un descendent de catalans, per més que els italians ho vulguin amagar, havia fet del paracaigudes. Les primeres proves, fetes a peu pla, no són gaire esperançadores. Però a mesura que agafa confiança i s'anima a llançar-se des d'alçades més importants, el projecte pren força fins a arribar al paracaigudisme tal com el coneixem avui dia. Agustí Volar i Manefla també va ser pioner de l'airbag, un invent que potser es va avançar massa a la seva època. Però aquesta és una altra història.